som conscients que hem sumat 2 punts amb 2 empats i els 2 han sigut fora de casa. Sabem que la nostra assignatura pendent és a casa, sabem que el que ha portat aquest equip a estar on està ara mateix és ser molt forts al Vilar i ho hem de recuperar. Tenim 6 partits per mirar-nos i 6 partits per veure que quan fem segons quines coses l'equip està molt bé i quan fem segons quines coses no som al Valls de l'any passat. La clau del Valls de l'any passat és que van encaixar 5 gols en 15 jornades i enguany no portem 11 encaixats en 6 partits. Si diumenge al camp de l'Europa era difícil, també és molt difícil guanyar a casa al Vilafranca perquè és un equip que costa molt de batre i ens coneixem molt tots, és un equip de molt a prop, ens coneixem molt i tots sabem el que fa un i el que fa l'altre, per tant, bueno, crec que serà un partit bonic. És un equip que porta molts anys allí, que cada any competeix, que tenen el mateix míster, que treballen molt bé, que saben molt bé el que fan i el que juguen. I, bueno, és un equip de tercera divisió fet i refet. Bueno, evidentment és un jugador molt resolutiu, això no ho descobrirem, i és un dels puntals ofensius del Vilafranca els últims anys, però estic segur que el jugador que surti al seu lloc ho farà igual de bé. Potser sí que perden un dels millors a nivell ofensiu o el millor, però el que surti estic segur que ho farà igual de bé. El diumenge, quan es va acabar el partit, sí que realment va veure l'equip celebrant alguna cosa a la tercera divisió, perquè el dia del Sant Cristóbal, bueno, vam empatar 0, vam trencar una dinàmica negativa, vam fer el que anàvem a fer, però la sensació de l'equip és que ens va faltar un punt amb atac per intentar treure alguna més. Però el diumenge l'equip va competir molt bé i quan s'acaba el partit veus la cara de que bueno, és un punt al camp del líder, potser en la situació que estem un punt no és el millor, però ens va donar una alegria, que sobretot és un any per intentar disfrutar-lo moltíssim. No serà fàcil, ja ho sabem, i que ens costarà molt guanyar partits, ja ho sabem, però almenys intentar disfrutar-ho. Menys Xavi Fabra, que ja no el teníem la setmana passada, i Marcel, que a poc a poc crec que aviat començarà a fer alguna cosa al camp i el podrem començar a veure, la resta bé, tots disponibles.